Doncs començarem ja, encara estaràs aquí liat. És que... Com més petit és un objecte, més varien les seves propietats. Com més petit és un objecte, més tensió superficial té i menys li afecta la gravetat. Nano, era això, no era això? Va. Escolta'm, que m'he de penjar. Va. Sí, però... Hola, nanos! Quin parell aquests dos! Si voleu fer l'experiment, heu de tenir 2 tasses de diferents mides. Una normal i una de molt petita, de la mida d'un didal. Heu d'omplir els recipients amb aigua. Gireu la tassa gran i... cau, no? Ja m'ho esperava. Gireu la tassa petita i... Tachan! No cau! Això passa perquè la força que estan fent les partícules entre elles és més gran que la força que fa la gravetat perquè caigui la gota. Potser la tassa era una mica massa gran, no? Va, llocs, que comencem! Nino, nano, al nanomón les coses no semblen el que són.